Avui, 21 de gener de 2021, al ple de l'Ajuntament d'Olot, l'agrupació sardanista presenta aquesta moció de suport per tal que el plenari municipal assumi la iniciativa de la Confederació Sardanista de Catalunya de presentar la candidatura de la sardana a la llista representativa del patrimoni cultural immaterial de la humanitat de la UNESCO. Què vol dir patrimoni cultural immaterial? El patrimoni cultural immaterial són tots aquells coneixements, pràctiques, costums i tradicions que hem heredat de les generacions passades i que volem transmetre a les generacions futures perquè considerem que formen part de la nostra manera de ser com a grup humà. A grans trets podem dir que és allò que coneixem com a cultura popular i tradicional, però amb dues grans diferències. La primera és que el patrimoni cultural immaterial ha de ser viu. No ho són aquelles coses que ja han estat desaparegudes, com per exemple l'ofici de fanaler. No es podria considerar patrimoni immaterial perquè ja no existeix. La segona diferència és que la gent que ho manté viu és la que ha de dir si aquell coneixement, pràctica, costum o tradició és patrimoni cultural. Així que els castellers consideren que els castells formen part del seu patrimoni cultural. Els castells no es podrien considerar patrimoni cultural immaterial. És a dir, que no n'hi ha prou que uns estudiosos o unes institucions diguin que una cosa és patrimoni cultural immaterial, o ho ha de dir sobretot la pròpia gent implicada, en el nostre cas, el sardanista. El concepte de patrimoni cultural immaterial s'ha estès molt en els darrers anys. A partir de l'aprovació el 2003 i l'entrada en vigor el 2006, de la Convenció per la Salvaguarda del Patrimoni Cultural Immaterial de la UNESCO. Aquesta convenció estableix la definició exacta del patrimoni cultural immaterial, que diu el següent. S'entén per patrimoni cultural immaterial els usos, les representacions, les expressions, els coneixements i les tècniques, juntament amb els instruments, els objectes, els artefactes i els espais culturals que en són inherents. Que les comunitats, els grups, i en alguns casos els individus reconeixin com a part integrant del seu patrimoni cultural. Aquest patrimoni cultural immaterial, que és transmès d'una generació a l'altra, és recreat constantment per les comunitats i els grups en funció del seu entorn, la seva interacció amb la naturalesa i la seva història, la qual cosa ens infon un sentiment d'identitat i continuïtat i contribueix, per tant, a promoure el respecte de les diversitats culturals i la creativitat humana. Els efectes d'aquesta convenció només es té en compte el patrimoni cultural immaterial que sigui compatible amb els instruments internacionals de drets humans existents i amb els imperatius de respecte mutu entre les comunitats, els grups i els individus i del desenvolupament sostenible. Per tant, no és la UNESCO la que decideix, la que diu o declara, com podem llegir algunes vegades. No és la UNESCO que diu si una cosa és patrimoni cultural immaterial o no. Això correspon a cada comunitat humana implicada, els sardanistes, els castellers. La UNESCO el que fa és, cada any, decideix inscriure un seguit d'elements en una llista internacional a partir de les peticions que li fan els estats que estan aplicant la convenció. La llista de la UNESCO, aquesta llista representativa no té res a veure amb la llista del patrimoni mundial, que es refereix als monuments i espais naturals, com les obres d'Antoni Gaudí o les esglésies romàniques de la Vall de Boí. S'enmarca en una altra convenció de la UNESCO. Exemples inclosos a la llista. Actualment hi ha 399 elements de 212 països inscrits a la llista representativa del patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Alguns d'ells corresponen, com la sardana, a danses, músiques, com el tango d'Argentina i Uruguai, la rumba cubana de Cuba, la samba de roda de Brasil, entre moltes altres. De Catalunya estan inscrits la patum de Berga, els castells, la dieta mediterrània, les falles del Pirineu, i de la resta de l'àmbit cultural català també tenim el Misteri d'Elx, el Tribunal de les Aigües de València, la Festa de la Mare de Déu de la Salut d'Argemesí,
el cant de la Sibila de Mallorca, les falles de València, i dins de l'estat espanyol tenim, a més del Cibo Gamero, el flamenc, la festa dels patis de Còrdoba i la falconeria. Però la llista no inclou només manifestacions festives i balls, sinó que també recull jocs, tradicions, formes de teatre, història oral, tècniques artesanes, així com coneixements, usos i relacionats amb la naturalesa i amb l'univers, entre altres. La necessitat d'estar a la llista. La preocupació per el futur de la sardana és una conversa recurrent entre els sardanistes. Una preocupació que ve de lluny i que amb la dedicació i l'esforç de persones i entitats ha arribat fins al dia d'avui. La sardana té, des del 2010, el reconeixement d'element festiu patrimonial d'interès nacional per la Generalitat de Catalunya. Des de la Confederació Sardanista de Catalunya i les entitats adherides, creiem que el reconeixement més alt i alhora més necessari és aconseguir la inscripció de la sardana a la llista del Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat de la UNESCO, que ens projectarà a totes les nacions. L'assoliment de la inscripció implica el compromís internacional que aportem a la suma cultural, desenvolupant accions i mesures de salvaguarda, perquè no solament tinguem el reconeixement de la sardana, sinó que amb ella contribuïm amb el progrés de la cultura de la humanitat. En el nostre cas, a la proposta d'aquesta llista, hi ha uns 100 ajuntaments de Catalunya i unes quantes entitats que ja han aprovat aquesta moció de suport. Conclusió, i acabo. Us necessitem per assolir l'objectiu final. Necessitem la participació de tots, particulars, entitats, institucions, per sumar-nos des d'Olot a la proposta de la Confederació Sardanista de Catalunya de presentar la candidatura de la sardana a la llista representativa del Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat de la UNESCO. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Riera, per aquesta explicació tan completa. La veritat és que està molt interessant conèixer aquestes varietats que hi ha a dintre dels reconeixements de l'UNESCO. Donaré tot seguit les paraules en els diferents grups. Repeteixo, després tindrà un torn de rèplica si vol fer algun aclariment o alguna intervenció més. Senyor Riera o senyora Roca. Senyor Riera. Bona tarda, moltes gràcies Ignasi i a l'Associació de Sardanistes per presentar-nos aquesta moció. En primer lloc, evidentment que hi votarem a favor. Qualsevol manifestació de cultura popular tradicional d'arreu dels països catalans per nosaltres és un buc insígnia, és la base en la que es basa la nostra cultura. Quan has parlat tant del cant de la Sibila, el Misteri d'Elx o el Tribunal de les Aigües de València, la Patum o la sardana mateix, pell de gallina, i per tant doncs no podem deixar d'estar-hi a favor. I alhora, si em permets, amb tot el carinyo del món i la confiança de Riera a Riera, en aquest cas doncs també trencar una llança a favor de totes les formes d'expressió de dansa popular tradicional i una proposta pel consistori, per l'associació sardanista i tanmateix per les Bartolot, que s'hauria de replantejar una mica una activitat extraescolar que fomenti els balls populars tradicionals, no només les sardanes, sinó els balls de gitanes, les jotes, els panderos, els cerculets, bastons, gambetos, no acabarien mai. Però segurament seria una bona oportunitat per recuperar mostres de cultura popular que es podrien ajuntar a qualsevol acte festiu i lúdic, que és una funcionalitat bàsica que tenim. I una cercavila amb tot de balls populars tradicionals fets a nivell local, doncs seria molt interessant de poder enriquir una mica la part de memòria històrica, cultural que tenim, que l'hem tingut, que l'hem perduda, i per rememorar-la i per conservar-la i tirar-la endavant. Ànims i a guanyar-ho. Gràcies, senyor Lluís. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Guix. Senyor Mir. Endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde, gràcies, Ignasi, per aquesta extensa explicació del que significa aquesta moció que porteu avui a aquest ple. Jo em declaro poc afortunat ballador de sardanes, tot i que en trepitjo alguna, però no em vaig aprendre de jove, però tampoc he pogut practicar més. Però a part d'això,
Jo aquí estic en representació del Partit Socialista de Catalunya i com a partit català i catalanista, evidentment, que donem suport a totes les tradicions catalanes i molt especialment a la sardana, que és la nostra dansa nacional, no? I per tant, l'únic que desitgem amb aquest suport que tindrà tant a nivell d'Ajuntament com també a nivell de partit, a nivell personal, i a nivell que faci falta perquè això sigui possible, esperem que es pugui assolir aquest objectiu, però sobretot esperem que aquesta dansa tan nostra no es perdi, és el que dèiem, no? Aquest traspàs de les generacions anteriors a les noves generacions que es pugui produir amb una certa solvència, que els nostres joves tornin a agafar el gust per aprendre a ballar sardanes, que crec que això és l'important, i que garanteixin el seu futur. Doncs, com ja molt bé deia el poeta, no? La sardana és la dansa més vella, totes les danses que es fan i es desfan, i per tant això no es pot perdre. Endavant i molta sort. Moltes gràcies, senyor Mir. Gràcies, senyor Mir. Senyor Quintana. Gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, agrair al senyor Riera que porti aquesta moció aquí a l'Ajuntament. Agrair-li molt especialment l'explicació que ha fet sobre què és el patrimoni immaterial, cultural immaterial, perquè ho ha explicat molt acuradament, sobretot perquè pensem nosaltres que és de l'àmbit del que és el patrimoni cultural que queda més feina per fer i que té com una cosa que ell ha esmentat, que aquesta cosa de reconèixer-nos com a col·lectiu amb una tradició, i em sembla que aquí això hauria potser d'obrir que féssim en aquesta ciutat més passos en aquest sentit. Per tant, primer, agrair-li totes aquestes referències, molt d'acord amb el que han dit tots els meus companys i l'esmentada del senyor Riera, l'altre Riera, sobre els balls a Catalunya, que n'hi ha molts tradicionals. Hem de respectar les nostres tradicions, però que respectem els nostres avis i els nostres famílies, perquè és el que som. I si no tens les teves tradicions, tens les dels altres, eh? I com a mínim, no almenys, tenir unes quantes dels altres i unes quantes teves, com a mínim. I no tenir totes les dels altres. Per això, nosaltres, òbviament, hi votarem a favor, ja que, com que costa parlar de les sardanes aquí al ple de l'Ajuntament d'Olot, també parlar que la sardana té un altre vessant, que és purament cultural, que és la vessant musical, i que també jo entenc que és el mateix, no és el mateix, però el nostre país, que és un país de músics, és de balladors, és un país de molts de músics, té una tradició musical relacionada amb la sardana, que també és un gran patrimoni cultural a viu i que jo penso que, òbviament, igualment que les coses van juntes, s'ha de defensar la dansa i s'ha de defensar aquest patrimoni musical. I com a anècdota, ja per acabar, dir que el meu pare era un ballador de sardanes, d'aquests que anava a concursos, a mi em va ensenyar, no va aconseguir conquerir-me aquesta afició, altra sí, però la meva germana petita sí, i va ballar molts anys aquí a Olot, era balladora de Fajols, no m'equivoco malament, o sigui que estic molt content avui de poder, a més, defensar aquesta moció en nom d'Esquerra Republicana de Catalunya, a favor, i moltes gràcies per la feina que feu vosaltres aquí i la resta d'associacions a tota Catalunya, i res més. Gràcies, senyor Quintana. Senyor Bosch, per al grup de Junts. Gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, agrair la presència de l'agrupació sardanista d'Olot. Moltes gràcies per haver assistit en aquest ple, tot i que telemàtic, senyor Riera, i felicitar-los per la feina que feu. Deia al final de la seva intervenció que us necessitem, i jo crec que hauríem de revertir. El país us necessita, necessita les associacions de sardanistes, necessita gent que s'impliqui en aquest sector, i per tant l'agraïment és extens a vosaltres i a tots els que treballeu per aquest patrimoni cultural tan important. Només volia fer una petita reflexió, molt d'acord amb el que han dit tots els companys del consistori. Les sardanes, quan defensa l'emoció, són part del nostre patrimoni cultural. La nostra nació no deixa de ser un gran fenomen emergent, arrels de totes aquelles singularitats culturals que es desenvolupen en el nostre país. La sardana, a més, n'és un dels pilars fonamentals d'aquest fenomen emergent, un dels que el sosté de manera més important, la nostra dansa nacional, una tradició extensa, a més, transversal al llarg del territori català, amb profundes arrels en el nostre passat. Avui en dia ballem la dansa, la sardana, que és del segle XIX, però, de fet, la paraula sardana ja apareix en documents històrics del segle XVI
i de fet estudis historiogràfics ja parlen d'una dansa molt pretèrita, fins i tot del segle XVI, amb orígens molt més antics. Evidentment, la dansa ha anat evolucionant, però aquest concepte de sardana ja és això, té més de 500 anys. No, gairebé 500 anys, perdoni. Com he dit, la sardana és un dels pilars fonamentals de la nostra nació, al costat, com molts d'aquests exemples que ha posat el senyor Riera, però també al costat de la nostra llengua. Jo crec que es mereix aquest privilegi de la sardana d'estar allà, com un dels pilars fonamentals, i per tant, pel que ens ha acompanyat al llarg de la història i per ser un dels elements definitoris de la nostra cultura, ja esdevé irreversiblement, almenys al nostre parer, el patrimoni immaterial de la humanitat. I això, per tant, agrair que ho puguem posar en valor avui al consistori olotí, a Olot. Crec que serà un molt bon missatge que tots els grups hi votem a favor d'una manera tan unànime, i encoratjar doncs, a seguir treballant per això. I és un repte evitar que això caigui en l'oblit. Tenim la responsabilitat històrica de mantenir-ho i, per tant, doncs, sumar-me també doncs, a tots els companys han dit del consistori, de que s'ha de treballar molt per això, per mantenir-ho viu, per mantenir aquesta flama viva i per la sardana. I per tant, gràcies i per, evidentment, des de l'equip de govern hi votarem a favor. Gràcies, senyor Bosch. Senyor Riera, vol respondre a les intervencions? Sí, gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, bueno, emocionat per l'acolliment i la bona entesa que hi ha entre vosaltres. Posar d'acord a tots els polítics de tots els partits també em sobta i em fa feliç. Molt bé. Una cosa ha anat bé. Agrair-vos a vosaltres i res més, senyor alcalde, que m'emociono d'haver arribat a un acord tan bé. Bueno, doncs escolti, senyor Riera, jo li demanaré una cosa a canvi. Aquí em penso que hi ha hagut alguna intervenció que algú no sap ballar sardanes. Aquest any sí que tindrem a plec de la sardana, el segon diumenge de juliol, a la Déu Vila d'Olot. Si algú no en sap, l'agrupació té l'obligació d'ensenyar-n'hi abans d'aquell dia. Espero que la Covid aquest any ens ho deixi fer i ens trobem tots 21 ballant la sardana de la Déu Vila d'Olot al vespre de l'aplec de la sardana. D'acord? Això s'ho diu per vostè, senyor alcalde? No, a mi ja me'n van haver d'ensenyar per passar la prova de Corpus. Jo ja he passat per aquest mal tràngol. Ara el desitjo prou uns altres. Doncs benvingut sigui, ja li farem passar, i de la millor manera. Perfecte, fem això. Doncs portaríem la moció a aprovació, perquè és maco que aixequem la mà en aquest cas. Vots a favor d'aquesta moció. Doncs moltes gràcies, senyor Riera, molta sort i fins aviat.